L'Enric. Gira, gira. Aquest d'aquí endavant a fer fornos. Joe. Hòstia, ara l'ha pillat bé el de Durro. No l'havia vist, el Joe ja l'ha vist. Vamos para allá. Come on, Joe. Saltant cap a Boí i ara s'ha tret el tabaco per fer un cigarret a la transició. Taüll i Boí estan increïbles de color, increïbles. Sobretot Taüll, que té els arbres allí pegats a les cases. El Joel s'ha quedat a la capa xunga aquí baix i ara li està costant, però remuntarà. Remuntarà. Sí que el del faro, Taüll, aquí està costant molt remuntar, Guapíssim. Allí dalt el Tete i el Jaume. Perdona, ¿eh? Vale, Pepe, vengo a asegurarnos allá, ¿sabes lo que te digo? ¿Qué tal los pistos que ha tirado? ¿Tienes distancia o no? ¿Tienes jack? Sí, ya he visto el jack. Aquí ya cada cañonazo que son de rosco, ¿no? Ya es una cierta altura y que está guarro. Vaya remontada! Vaya remontada que fotut, està aterrat ja, bueno, aterrat no, però està ahí. Aquí a 2050 está tranquilo, macho, pero he pillado cada pelotazo que me torna el coche, ¿eh? Ya palas esto, que yo te voy a ver, hay que pasar, guau.
A veure si n'agafem una de bona la puta vegada. Els Ryder que esteu buscant bolet, deixeu estar fets. Jo ja estic aquí a Puigfalcó, al telefilles de Puigfalcó. ¡Qué cabrón! No les he dat. Transició 44. Continuar immediatament i tenim cansa. Vaig a parar el cotxe, Well, Joel. Antonio està aquí a Puigfalcó, l'Enric està pegant al foc. No ho veiem al foc. No, estan los dos allí junts, per sempre, l'Antonio i l'Enric. Lo que dic que soc jo el que estic amb Antonio, ¿vale? Ué, el Joel aquí. He aterrat aquí, tio, no he pogut ni passar cap a baix. Aquesta està amb aquesta alçada que tienes, si te vas a ir al bote de Taúl, yo creo que igual tindràs més opció. Mira, mira, Joel. Aquí, aquí. Espero que tenga batería encara. Agacho, Karim. Mira que ni he puesto, Y el Joel, ¿qué le ha pasado, tío? ¡Ué! ¡Ué! De Montana a Puigfalcó a base de Besan. ¿Qué le ha pasado, Increíble. $2.740.